perdó. Una mica tard, sí, sí, perdó, ja. M'he perdut. Vale. Mira que això se veu, però m'he perdut. Plantarem alguna cosa o no? Avui de plantar res. Teniu plantacions d'aquelles de... No? Has esmorzat? Ostres, no. No? Doncs nosaltres estem acabant. Hola. Hola, soc l'Ester. Bueno, ja veig que ets l'última i ja m'has tret el lloc. Ah, era el teu lloc? Sí, sí. No, però fes, fes, fes. Què tenim avui? Ostres, molt bé. No t'hi fas res amb muntetes. Bon apetit, eh? Vale, bon profit. Com? Després passen coses, eh? Quan menjo un... Ja. Petanera. Que no puc, que ja m'han callat aquí. Preta, preta. Això que s'ha esmorzat, eh? Ui! Una pedra. Fora. Fora. Sort que no hi ha ningú. O sigui que t'enterra. Hòstia! Alto! Home, Josep, has començat tu. Home, l'ha perdut tu. Has començat tu? No, jo no, tu. I una, a tu aquí. Sí. Vinga. Està el mort per enterrar. Sí, no, com cansa, això. Guapa, pues jo també lo veig. Què dius, ara? Lo que sent. ¿Lo has hecho? Sí, en Andalucía. Pues escolta, mira, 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 mira. Mira. Que collons, mira el pecho. És com matar marcianitos d'un joc d'ordinador. Què passa? Que s'han quedat aquí. Poder? Ah, poder al revés. Sí. Ah, però això, per què no ho deies abans? No, perquè no ho havia vist. Ah, que els cascos no senties. Clar, clar, clar. On t'ha anat? On t'ha anat? Ah! Això està ple de cacàs, de gos. Un camp de mines, això. Cuidao, cuidao! Això és una mala herba? No, això no està creixent. És com arrencar un calçot, això. Sí, vigila la merda, no la toquis. Que la tens aquí al costat de la mà. Una pudor. Perdona, pots trepitjar aquest diari? Quan vingui el vent, intentes parar els diaris, vale? Vale. Que no volin, necessitem reforços. Posa-te sobre aquest diari, sisplau. Tu trepitja aquest. Escolta un moment. Sí. Les merdes s'han de portar, l'hem de treure ara? És que no ho sé. Què estem fent, Pere? Estàvem recollint els papers, que ja els hem recollit tots. Ara només tenim els papers que hem escampat nosaltres. Va, doncs ara hem de recollir els papers. Vull saber en televisió per primera vegada en mi vida. L'última vegada que s'ha vist estava en busca captura. Ai, que no puc passar. Ai, ai, ai. Perdó, perdó. Gràcies. Guita això, guita això. Ah, ferro. Guita això, per tu. Ai. Mira què hi ha aquí. Un tresor. Mira que bé, un tresor. Ara m'has de demanar per casar. Ai, tu... Estic casada amb un jardiner. Oh. Potser que treballem, no? Sí. Va. I hem d'anar acabant. Així la gent ve aquí a fer botellón. Sí. Mira, allà hi ha una. Aquí. Allà hi ha un altre full. Això dona molt bé, això, sí, demanar. Sí, sí, se m'ho dona bé, això, demanar, eh? Sí. Cap allà, vés tirant. Allà? Allà, vale. Així, recte. Sí, sí, sí. Bueno. Anem a un altre lloc. Eh? Casco. I no seria millor podar tots els arbres i que no haguessin fulles? Sí, seria molt bèstia, no? I a l'estiu? Bueno, pues ja posem unes carpes per fer ombra. Ja hem arribat? Ja hem arribat al lloc. Ui, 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 una pinça. Una pinça. Mira, avui només pots portar coses. Primer manet, la pinça... Escolta, això? Tot el rec, això és el rec. Vinga, cap a dintre, vinga.
A mullar-se. Sí, sí, a mullar-se. No tenies calor. Llobetades.